Tàrrega ha inaugurat un nou festival de creació artística contemporània, l'Embarrat, que es desenvoluparà del 6 al 24 de juny en diferents espais de la ciutat, amb el Museu de la Mecanització Agrària de Caltrapat com a epicentre. L'acte d'inauguració ha anat a càrrec dels responsables d'Intersecció i impulsors del festival i ha estat presidit per l'alcaldessa Rosa Maria Perelló. El prestigiós fotògraf Joan Fontcuberta ha presentat el seu darrer llibre, Atrapat, inspirat en el complex Fabril Targarí. Crec que l'art ha de ser sempre revulsiu, ha de ser sempre molest, ha d'increpar l'espectador. No entenc un art que es limiti a proporcionar formes decoratives i complaents. No entenc un art que hagi de sumir-nos amb imatges de tipus adulcorat, sumises, que ens preparen cap al consum. L'art ens ha d'alertar, l'art ens ha de fer reaccionar. El principal pilar de l'Embarrat és la Gran Màquina, un recull d'instal·lacions plàstiques que es poden visitar a les naus modernistes de Caltrapat, dialogant les creacions amb l'espai que les acull. S'hi exhibeixen un total de 22 treballs seleccionats d'entre un centenar de suggeriments. Les obres són de caire conceptual, plasmades a través del videoart, la fotografia, la pintura, l'escultura i les performances. Els autors provenen de Lleida, Barcelona, Girona, Amposta, Navarra, País Basc, Galícia, Múrcia, les Canàries, Portugal i Alemanya. L'Embarrat també acull a Caltrapat un espai on les petites editorials i artistes exposen i venen les seves obres autoeditades.